El projecte va començar amb la idea de que volíem reflectir protagonistes, diguéssim, o... Bueno, no li volem dir afectats, no?, per la crisi, o confrontats per la crisi aquí a Olot. A gent aquí a Olot que li hagués afectat la crisi, que li hagués canviat la vida d'alguna manera. El projecte està pensat de ser... El projecte, com a l'objectiu final, és tenir 10 persones fotografiades aquí a les façanes de l'hospici en gran format. Però no és només això, sinó que també tot el que significa el procés d'elaboració d'aquest projecte. És a dir, diguéssim que té tres grans fases. Una és trobar-nos amb entitats i amb persones que estan d'alguna manera enfrontant la crisi i prendre una mica la temperatura de la ciutat en referència amb la crisi. La segona fase, diguéssim, o el segon punt important és l'exposició en si, i també una que és molt important és el moment de la inauguració, on volem que els protagonistes i les protagonistes del projecte, és a dir, els nostres dignataris i dignatàries, prenguin la paraula i es dirigeixin a la ciutat d'Olot mitjançant comunicar-se directament amb els seus representants, és a dir, l'alcalde i els regidors. Bueno, en principi estem buscant a protagonistes per aquestes fotografies, és a dir, poden ser individus o poden ser grups. Estem apropant-nos a col·lectius com seria el col·lectiu de jubilats, els joves, els col·lectius de voluntaris també, gent, individus que estan aquí, la vida li ha canviat radicalment el fet de la crisi, etc. O sigui, aquestes fotografies poden ser tant d'individus com de grups de persones. És en gran format, són de 3 metres per 1,5, el que seran les lones on estaran reproduïdes les fotografies, i també volem uns extractes de les paraules d'aquests dignataris i dignatàries. La resposta de moment està sent molt satisfactòria, estem gratament sorpresos, tant des de les entitats amb les que estem trobant per després trobar-nos amb la gent, com col·lectius de mestres, de sanitat, la resposta i l'acceptació de fer un projecte així i aprofitar per donar-nos veu a la ciutadania directament està sent molt bona. En la gent gran també, amb tota la gent amb la que ja estem contactant, és fantàstic veure com la sensació de que estem tots a la una, no? Anem a donar-nos veu a nosaltres mateixos i anem a compartir les experiències que estem tenint, que estan quedant invisibilitzades, moltes d'elles. Totes i cadascuna, diguéssim, seria una mica, lamentablement, podem dir-ho així, doncs la majoria són històries on les vides han canviat radicalment, o les maneres de fer, o aquells professionals que estan enfrontant o estan trobant-se amb la crisi, per exemple, metges o doctors o entitats com Càritas o Creu Roja, doncs es van trobant en molts casos individuals que tots fan un conjunt on realment és un desafiament, no?, tant professionals com per individus com per col·lectius, no? Seria molt llarg explicar tantes històries diferents, no?, que ens estem trobant. Cada trobada, diguéssim, és copsar d'una manera o una perspectiva diferent com això és veritablement el que estem vivint, és una crisi sistèmica i molt greu, no?, per no dir la més greu a nivell històric, no?, que hem viscut com a societat. Sí, un espoli de tot el... Doncs, per exemple, amb Creu Roja i amb Càritas i això, una cosa que personalment jo no n'era tan conscient és la xarxa de voluntariat que hi ha a Olot. Hi ha una xarxa de voluntariat molt gran en comparació amb altres ciutats, tant de Girona com de tot Catalunya. Que després això es tradueixi en moviments socials per propiciar un canvi de tota aquesta situació que ens estan portant, ja és una altra cosa, no? Però la xarxa de voluntariat és algo que jo no era conscient, que hi fos a Olot, i que vam sortir dient, mira, és una novetat, no? O el fet de la força i la riquesa de la gent que estan amb lo de la PAL, les plataformes de la hipoteca estan sortint en molts llocs, aquí a Olot, potser és una cosa que s'està gestant tot just, el problema de la vivenda no és a l'escala que és en altres llocs, però també hi és, també hem pogut tocar de primera mà experiències molt bèsties amb lo de la vivenda aquí, a Olot, i la força amb la que ho estan treballant,
lo propositiva que és la gent i plegat, a mi també és algo que personalment m'ha alimentat molt i m'ha sorprès. Mira, Olot, això hi és. I també el sentiment de que sí que és una crisi que s'afecta més o menys a tothom, no? Sí. Això també ho estem copsant molt. Sí, perquè també amb l'associació de comerciants, amb empresariat també estem mirant la manera de contactar-hi. És algo que afecta d'una manera molt transversal a moltíssima gent. És que som tots nosaltres que estem patint aquesta estafa. En principi és des de l'1 de maig fins a final de juny, s'ha d'acabar de definir, però són les converses que estan tenint amb el museu actualment. Però ens agradaria molt, per poc que sigui, i també depèn de la disponibilitat dels nostres representants democràtics, diguéssim, que hauran d'escoltar les paraules dels dignataris i dignatàries, depèn una mica la data, però en principi ens agradaria que fos l'1 de maig, també pel simbolisme que té, no? És el dia del treballador en un país que no tenim treball, no?